Ah, vols parlar? Carai, carai. Pesada la tia. Bueno, tot i que quedaré fatal perquè aquí estan havent-hi discursos així com molt macos i no, en fi. Parlant de Ada Colau. Abans d'entrar al versió RAC1 vaig quedar amb el Toni Clapés i em va dir, mira, jo el que necessito és una Ada Colau, perquè feia poc que era alcaldessa. Diu, si tu treus una Ada Colau, el lloc és teu. I em va costar el meu, vull dir, no va ser fàcil, però m'hi vaig esforçar molt i saqué la Colau. Així que jo crec que la primera persona a la que li he de donar les gràcies és a la Ada Colau. Ada Colau! Ada Colau! Que sí. És que és així. Per tant, també moltes gràcies a Eulàlia Reguant, a l'Aska, a Mercedes Milà, a Esperanza Aguirre. Sí, no, no, home, quantes més dones estiguem remenant les cireres, doncs més imitadores hi hauran, no? Molt bé. Després, també, avui estic per donar les gràcies, gràcies a totes les vanes que vaig conèixer, que me'n vaig anar de farra amb elles, a totes les senyores de les Croquetes que eren veïnes meves a l'Hospitalet, a les nunus que vaig conèixer quan vivia al Putxet, a la meva àvia i sus recitales de poesia. També moltes gràcies a Juan Carlos Ortega, perquè per mi sempre ha sigut un referent. I aquest premi se'l dedico especialment a l'equip del Versió RAC1, ja sé que és un tòpico, però que bé m'ho passo, hòstia, que bé m'ho passo, és un equipazo, és un programa increïble, i els Muppets tots, però especialment a dues persones que són per mi molt responsables de que els personatges hagin crescut i estiguin on estan i jo m'ho passi també. Una és Montse Llussà, i l'altre és Toni Clapés, que ara, si era el teu mestre Sardà,